Valls instal·larà durant la celebració de les festes de Sant Ols una pista de gel. S'ubicarà a l'espai que ara ocupa la nova pista poliesportiva de la zona esportiva del Vilar, a tocar del camp de futbol i on antigament s'havia ubicat la piscina d'estiu. La pista de gel habilitada tindrà una superfície de 400 metres quadrats i una capacitat per 80 persones. Les entrades costaran 2,5 euros pels infants i 3,5 euros pels adults. Es podran adquirir a partir del 7 de gener. Els usuaris podran patinar-hi durant mitja hora, tindran patins a lloguer i hauran de seguir una sèrie de normatives. S'haurà de patinar sempre amb guants, els menors de 10 anys hauran d'anar amb casc i els menors de 5 anys hauran de patinar acompanyats. Sempre hi haurà algú a la zona de la pista per dinamitzar-ne l'activitat i, per tant, la gent que patini els hi haurà de fer cas. Tema mesures Covid, doncs s'haurà de patinar amb mascareta i, en funció de com ens trobem en aquell moment, doncs també anirem adaptant-nos a lo que sigui la normativa vigent.